Hola! A la quas? Hola? Ah, ara sí! Benvinguts i benvingudes al pregó de les festes majors de 2013. Tranquils, ara de seguida Carlos Escutia, el meu cap, donarà el pregó. Però abans m'agradaria explicar-vos algunes coses de les festes. Com diuen en la tele? Ah, sí! Dentro vídeo! S'ha de tenir molt de valor per a fer una paella. Es tracta d'un plat difícil de cuinar que admet poques errades. La carn ben feta, l'arròs solt i la verdureta tendra. Ui, em toca a mi cuinar-la per a tots els meus amics. Fa 39 anys que Junta Central de Penyes organitza aquest concurs. A veure si aquest el guanya jo. Les festes en honor a la Mare de Déu de l'Olivar i del Crist de la Bona Mort ens permeten rememorar la nostra història. I una de les nostres insígnies és el cant de la carxofa. El dia 8 de setembre, en l'obscuritat de la nit, l'artefacte de la carxofa descendeix del campanar del Temple de l'Olivar i al dia següent penja majestuosa des de nostre castell. Un dels principals actes de nostres festes són les processons, amb les corresponents pujar i baixar. Acompanyaré a les clavarieses de l'Assumpció, una colla de dones casades que s'ha encarregat de tots els detalls per a l'ocasió. També estaré junt amb les fadrines, les clavarieses dels Dolors, una colla de xicones que han mantingut la tradició de la festa en honor a la Mare de Déu dels Dolors. Estaré amb els xics més joves, per a fer homenatge a Sant Miquel i participaré en la pujar i en la processó. El dia 7 participaré amb tots els col·lectius de la Quas en l'ofrena i per la nit gaudiré de la pujar de la Mare de Déu de l'Olivar. I d'aquesta manera arribarem al dia 8 de setembre per a celebrar la festa major en honor a nostra patrona, acompanyant els clavaris de la Mare de Déu de l'Olivar. I el dia 9 de setembre m'afegiré als clavaris del Crist, pel matí per a realitzar la baixada del Crist, i al vespre, quan la nit cau, acompanyant-los en la processó que recorrerà els carrers d'Alaquàs junt al Crist de la Bona Mort. I acompanyaré a la cofraria de la Santa Creu en tots els seus actes. La cavalcada és un acte de joia i alegria en el que tots gaudim amb els col·lectius festers que hi participen. M'encanta veure durant tot el recorregut els xiquets i xiquetes d'Alaquàs amb els seus familiars, esperant amb emoció els caramels i les joguines que els festers han preparat per a l'ocasió. Tots a l'acordar! M'encanta participar en este ritual de pólvora i foc que té lloc al carrer Major. I com mana la tradició, el 5 de setembre, tots els veïns gaudiran d'este espectacle junt amb els clavaris de Sant Miquel. I el dia 9, junt amb els clavaris del Crist. Enguany, les mascletades de la Mare de Déu de l'Olivar i del Crist faran tremolar a la Quas i ens faran vibrar. Els moros i cristians és la festa del color i la música. Al castell de la Quas, fidel reflex del passat i el present de la nostra ciutat, es celebra uns dels actes més significatius de les nostres festes, la conquesta. I com no, la tradicional entrà. Les filades i comparses que hi participen omplin els carrers de la Quas amb els seus estendards, espectaculars vestimentes, la música, els balls i un munt de detalls que fan d'esta desfilada un espectacle preciós i únic. Primer dissabte de festes, el nostre festival de rock. El FRA continua estant un referent en l'escena musical de la Comunitat Valenciana. Com és habitual, en esta edició es combinaran grups de reconegut prestigi nacional amb la participació de grups valencians i d'ací de la Quas. I això és un breu repàs. Jo m'acomiado de vosaltres. Ara vos deixo amb l'alcaldessa de la Quas i amb el pregoner d'enguany, Carlos Escutia.